Va començar l'any 68, l'any 70, amb un pare, amb un camión. Després va anar parant més camions, i aquí estem, com a locos. Amb aquest camión va ser el que va començar ell, que era un PM55516 de matrícula. Després va començar amb tots aquests. Després d'aquests ja érem germans i ell que van seguir amb aquests. Jo vaig començar amb aquest. A ell li dèiem Esperdí, això és Esperdí, és que l'antic camión que duia l'amo Martí, bueno, i sempre el duc jo. Normalment, ara no, perquè el tinc aquí que l'han d'arreglar un poquet, però sempre, jo no vaig ser sempre procur dur-lo jo. I després ja m'han d'anar a unes altres fotos que ja van començar a fer altres empreses. N'hi ha una que se dedica a la servici d'aigua. Després n'hi ha una altra que se dedica a les mesures, a tirmes, consell. Després n'hi ha una altra que feien península, tenien camions a la Coca-Cola des de fa 40 anys i ara, com que van tancar la fàbrica, doncs ara estan a Barcelona fent feina i els d'aquí i amb una paraula. Anant fent tot el que podem i tot el que ens surt. Als seus principis feien marès amb el quadre i després se va dedicar a anar de xòfer amb una altra, una persona que era aquí de Serenal, que no havia l'home Mateu Perelló, i després se va tirar en el mercat a veure com anava. I gràcies a Déu, però li va anar bé. I aquí estem, com a locos. Des que vaig sortir de l'escola 14 anys perquè no servia per estudiar, sempre he estat dins els camions. Sempre. En aquell temps feien feina de les 5 de matí i les 12 de vespre. Dissabtes, diumenges... Ara ja més tranquil tot. Tot el carnet tenc, hasta el cap, tot. Estic a l'oficina perquè el meu fill no me deixa anar, perquè si no encara m'anaria. El que és més guapo és que no és que siguin empleats, som una família tots. I jo què sé, jo m'agrada el tema com hem muntat, els pous que tenim en propietat, i vigilar tot i fer feina. L'únic que sé fer és la meva vida, feina de matí fins al vespre. A dissabtes de matins els que venen a fer feina, sobretot en el sort de l'aigua, perquè de la basura estan fora, pues, hi ha un llonga per cada un, i m'ho fan a Casa Rosé, i anem a cercar dos i berenar un poc. I m'ho passant bé. L'únic dia, però, perquè els altres dies seria un desastre, perquè si hagués de fer 70 bocadillos cada dia. Ara m'ho anireu amb en Guillem, cada d'un viatge d'aigua, i així veureu com ho fan, com fan la feina. Pues mira, jo amb en Guillem Cárdenas i, bueno, els orobaixes venc a donar un copet de mà aquí a l'amo, l'amo Martí. Fa molt d'any que mos coneixem i, bueno, és com si fos la meva família per jo, i venc i dono un copet de mà perquè hi ha molt de truï d'aigua ara. Ara comença l'època i bueno, comença el truï. I anem fent quatre viatges sobre la sora baixa i quatre coretes més, i bueno, per aquí, per les cadenes, per Serenal, però bueno, pràcticament per tot, per bona hi ha demanda. Carregam aquí, en el carregador d'aquí baixa, aquí en el pou, carregam i després cridam en el client i bueno, anem cap a servir l'aigua. És sempre el mateix, nosaltres ens dedicam a traginar aigua, i a traginar aigua a hotels, particulars sobretot, i tot tipus de gent que necessiti qualsevol servei d'aigua potable. En aquest cas, pues, també duim aigua que amb un procés de descalcificació i d'osmosis és més pura, diguem, i així pues, no tenim problemes a l'hora de dutxar-nos i tal, o sigui, no tenim problemes de pell. Pues, el dia a dia és això, és arribar aquí i fer, diguem, viatges un darrere l'altre, i bueno, fins que sigui l'hora, més o menys. Pues ara, si voleu, poden anar per feines. Disfrutareu més mirant com se fa la feina i poden dur aigua a un client i així podeu veure el dia a dia nostre com és. Si voleu passar, bon aniríem amb aquest camión. Aquí és bon carregar nosaltres. Un dels principals pols que té l'amo Martí té aquest. En té un altre Llum Major i un altre Art de Sonsega. I després altres pols que anem carregant per Palma, com Gènova, i altres pocs com prendràs i tal. Aquí normalment és el principal, aquest. I ara m'anem cap a les cadenes. Jo fa molt d'any que el conec, que l'amo Martí, fa potser 20 i pico d'anys, i sempre pues, hem tingut contacte i hem fet feineta junts, i així per hores, i ajudant un poc, sobretot les temporades, quan hi ha tant de truit com ara, que ja comença. I res, o sigui, fa transport maraner, bueno, ell va començar l'amo fa 60 i pico d'anys, sempre s'ha dedicat a el que és traginar aigua, transport nacional, transport internacional també ho ha tocat,
I bueno, i lo que més ha tocat és Saigo, que és el que realment és el nostre potencial, Saigo. I anant carregant a diferents pous, perquè, claro, hi ha per tota silla i tenim fitxetes. Amb aquestes fitxetes pues, carregam, els compram i carregam en els diferents pous. Ficam la fitxeta dins una màquina de crear i traïm Saigo i se va carregant. El camion i quan està ple, pues, tancam i anem a servir els clients. Bueno, pues hem arribat a cas client i anem per feines, anem a servir el client. Bueno, tenim el pou que està aquí baix i ara anem a servir. Bueno, pues ja tenim una manguera porada i ara anem a cercar la segona. Anem a connectar les dues mangueres, que se connecten en Ràcor, això se diu Ràcor Barcelona, se connecten d'aquesta manera. Molt antigament, quan jo vaig començar a fer aigua, se connectava mitjan conos i en gomes de càmera de cotxe. I ara, pues, la tecnologia, o més ben dit, la modernitat, m'haurà dit això, que és molt més còmode i molt més ràpid. Aquí anem a connectar la manguera, i aquí tenim el camión, que la podem descarregar mitjan gravetat, o actuant en sa bomba. Tenim connectada sa bomba i anem a obrir l'aigua. Deixant que sa manguera s'ompli per tenir pes i anem a tirar sa bombeta. Escoltant Ràdio Murta, tot el dia de la temporada dins l'oficina. A dins el camió de tant en quant la poram. La solen porar, gairebé tots els xofers la solen porar. Sobretot el meu amic, en Sobresada. Bueno, ara ja mos diu prou el camió. Ja quan comença a moure la manguera ja vol dir que hi ha aire i, bueno, i el camió pues, ja mos diu que ja pràcticament ha descarregat tota l'aigua. Les darreres prenotjades que fa i ja està. Ja veiem que està. Obrirem l'aliviador per no rompre la bomba. Obrim l'aliviador i ja podem tancar el grifo i anem a tancar la bomba. I bueno, anem a tirar sobrant d'aigua cap a la font perquè no s'ha de perdre res d'aigua. Així com està, en la sequia que tenim, pues, aquí s'aprofita tot. Aïda, ja hi som. Bon, anirem per feines, posarem el cinturó, això és el principal, i bon, anirem. Me sembla que passarem per davant la casa on se va criar l'amo Martí, el meu jefe, que està aquí. Tenim que fer aquest client del carrer Marès número 5 i aprofitarem perquè vegis on va néixer el meu jefe. Aquí se va criar, aquí va néixer. Estarà molt content de veure-ho. Això és el nostre fort, diguem-ho. Antigament s'anomia la finca de les Llimoneres, però l'amo li ha canviat el nom i li ha posat el pou. Com que nosaltres sempre li dèiem el pou, i el pou ha quedat. Aquí ho tens. Aquests són companyeros també, que han carregat i van a fer clients el dia a dia. Ara anem a carregar el camió per anar a fer un altre client. Aquí obrir la comporta i es ficar l'aigua. Aquesta aigua és aigua treta del nostre pou. Surt d'aquí, de l'ajup que tenim, aquí de dalt. I el sistema és que mediante mitjan bombes se treu l'aigua i s'omple aquest ajut d'aquí dins. I se va omplint constantment d'aigua i nosaltres pues, anem carregant aquí, des d'aquest ajut. I fins que el camió està ple i després tancam. L'aigua cau aquí, l'aigua és boníssima. Per mi és una de les millors que hi ha. Surt també clorada, surt amb un 0,5 de cloro, com diu sanitat, i és, bueno, i és de consum humà, no? com ja sabeu. I s'omple, aquest camió carrega 13 tonelades i, bueno, i quan estigui ple tancarem. I després tenim aquest altre depòsit, que és aigua descalcificada, que quan el client mos demana aigua descalcificada, obrim aquest penyet i per aquesta tuberia mos surt aigua descalcificada i omplim el camió. Surt sense cal i se sol emplear molt per tema de pells, tema de, bueno, per la gent que li agrada un poc l'aigua molt més depurada, per calderes, per circuit tancat de calefacció,
etcètera, etcètera. Tenim el camió en ple, el tapam i bon anam. Anant per feines, anem a analitzar l'aigua. Me surt sempre a 0,5 de cloro, però bueno, jo sempre tens el costum de cada client que vaig, analitzar per saber el pH, saber si el cloro està correcte, perquè tant els hotels com aquest i com els altres, de la platja de Palma i de molts de puestos, pues s'ha de sortir l'aigua amb un 0,5 de cloro, perquè claro, és de consum humà i sanitat pues mos obliga. Com que és de cada color, li posem el reactiu, li posem aquestes mescles. Cada solució va a dins cada tassonet en el tipus de color que és. Feim la feina, ho dissolvem perfecte. I bueno, aquí el pH i el cloro mos surt com toca. Ara vaig a posar la bomba, perquè claro, com que hem d'impulsar l'aigua aquí damunt, a dalt, damunt seu juc, pues, pitjarem la embraga i posarem estoma de forces. I ara la bomba hidràulica que tenim allà darrere pues, mos actua. Ara mos actua i anem a comprovar que tot estigui perfecte i ja està. Aquí tenim la manguera, pues que, claro, tot el que fem és ajudar a seu lluc. I ja està. I llest. I s'acaba el dia d'avui. Ja ho sabeu, si voleu aigua bona, no ho dubtem mai. En Martí vol durar.